Des de mitjans del segle XIX es manté la mateixa estructura de celebració fins al dia d'avui. Les figures de la imatgeria festiva sitgetana avancen cerimoniosament pels carrers del centre i no ho fan a un ritme qualsevol, sinó amb un toc emblemàtic de fons, el toc de processó. Tota processó és una peça, diguéssim, solemne, que té un ritme ternari, és a dir, on els timbals marquen el 1, 2, 3, 1, 2, 3. I en el nostre cas té dues parts diferenciades, sobretot en el principi de cada part. I en aquest sentit és una de les versions més que es pot trobar dintre del tot de processó que hi ha al Camp de Tarragona i al Penedès.